portaveu d'Esquerra Unida, que per motius personals no han pogut tindre, i amb l'assistència de la resta de membres de la corporació municipal, iniciem el plenari ordinari del mes de maig. En el primer punt de l'ordre del dia duem la proposta d'aprovació de l'acta de la sessió ordinària de l'11 d'abril de 2018. Sobre l'acta, alguna observació? No hi ha observacions, doncs l'aprovem per assentiment. El punt 2 és el dictamen de concessió de bonificacions de la quota de l'IAE per a l'exercici 2018. Explica el dictamen la regidora d'Hisenda. Sí, també el portaveu de Ciudadanos, que se té que ausentar perquè hi ha un punt d'incompatibilitat. Gràcies, senyor president. L'ordenança fiscal reguladora de l'impost d'activitats econòmiques estableix en el seu article 5.2, en el seu apartat C, que hi haurà una bonificació del 50% a aquelles empreses que utilitzen energia a partir de sistemes de cogeneració. Mateix en el seu punt D estableix que aquelles indústries que tinguin la seva activitat industrial bé des del seu inici o bé per trasllat a més de 7 quilòmetres del nucli de la població també tindran una bonificació del 20% en la quota de l'impost. En aquest sentit, l'ordenança estableix que cada any aquestes empreses tindran que sol·licitar aquesta bonificació fins al 31 de març de cada any. En aquest sentit, les empreses que han sol·licitat aquesta bonificació i que complixen les característiques de l'ordenança són les següents. Per el 50% de la quota i per cogeneració són Atomix, Onda Cogeneración SL, Compaglas SL, Arcías Atomizadas S.A., Atomizadora S.A., Sociedad Anónima Minera Catalano-Aragonesa e Hijos de Francisco Gaya Forés. I per el 20% de la quota per tindre la seva activitat a més de 7 quilòmetres del nucli de la població, la Sociedad Anónimo Minero Catalano-Aragonesa. En aquest sentit, el que sol·licita el plenari és l'aprovació d'aquest punt per a poder-los donar aquestes bonificacions a aquestes empreses que ho han sol·licitat. Moltes gràcies, senyor president. Bé, coneixen els regidors l'assumpte a debatre. Sobre el fons, alguna intervenció? No hi ha intervencions. Algun regidor o regidora vol objectar alguna cosa o oposar-se? No? Doncs l'aprovem per assentiment. Pot cridar al portaveu de Ciudadanos. Bé, el següent punt és el punt 3 de l'ordre del dia, que és el dictamen d'aprovació de l'expedient de modificació de crèdits mitjançant suplements de crèdits i crèdits extraordinaris. Explica el dictamen la regidora d'Hisenda. Gràcies, senyor president. Bé, com tots sabem, Onda tenim aprovat els fons FEDER gràcies a una estratègia que vam presentar des de l'Ajuntament, l'estratègia de desenvolupament integral i sostenible, que va aprovar el Ministeri l'any passat, en el 2016, en segona convocatòria. El poder dur a terme aquesta estratègia, en la que tenim 5 milions d'euros, 2,5 milions finançats per la Unió Europea, tenim que seguir uns plaços marcats des del Ministeri. En aquest sentit, per enguany tenim que complir el que és tindre contractat i adjudicat a 31 de desembre el 15% de tot el projecte. És a dir, si el projecte són 5 milions d'euros, tenim que tindre contractat i adjudicat a 31 de desembre 750.000 euros. En aquest sentit, es vam reunir amb els tècnics de la casa per veure quins eren els contrats que podien portar a terme aquest any per a poder complir aquest objectiu que ens marca el Ministeri d'Economia i Hisenda. En aquest sentit, tinc que explicar que el que és l'estratègia té 4 objectius temàtics, el 2, el 4, el 6 i el 9. El 2 és aquí que està basat en tecnologies de la informació, el 4 en economia baixa en carbono, el 6 en medi ambient i patrimoni i el 9 en inclusió social i lluita contra la pobresa. En aquest sentit, quan vam aprovar els pressupostos a l'inici de l'any, únicament teníem previst una sèrie de projectes que estaven basats en el que és l'objectiu 6 i l'objectiu 9. Ara, al tindre que complir en el que es marca el Ministeri, que és tindre 750.000 euros contractats i veure quins projectes són els que podem portar a terme, se'ns va proposar des de les àrees que porten l'objectiu temàtic 2 i el 4 que podien portar a terme una sèrie de projectes. Com que el Ministeri, millor dit, Europa ens obliga a portar una comptabilitat específica per als projectes i les accions que duguem a cap en aquests fons FEDER, és necessari que creem les partides per a l'objectiu temàtic número 2 i l'objectiu temàtic número 4, ja que en el pressupost inicial no les teníem creades. En aquest sentit, el que portem en aquest punt és crear
l'objectiu temàtic número 2 i l'objectiu temàtic número 4 i al mateix temps dotar-les de pressupost. El temàtic 2 en 50.000 euros i l'objectiu temàtic 4 en 73.810. Al mateix temps, l'objectiu temàtic número 9 pot portar a cap projectes superiors als que teníem previst en un principi i, per tant, portem una implementació o suplement de crèdit per valor de 60.000 euros. Al mateix temps, Europa ens obliga a dur una comunicació, és a dir, a publicitar tot allò que anem fent el que respecte a aquests projectes. En aquest sentit, és necessari tindre més diners en aquesta partida per tot el que anem a executar i també per aquest motiu demana implementar la partida en 20.000 euros. En aquest sentit, jo demano a aquest plenari aprovar aquest punt que consisteix en 203.810 euros per a poder portar a terme i complir els plaços que es marca el Ministeri d'Hisenda. Moltes gràcies, senyor president. Bé, coneixen els regidors l'assumpte a debatre sobre el fons de la intervenció. Sí, té la paraula el regidor del Partit Popular. Sí, jo m'imagino que qualsevol que per la televisió es que ha sentit la seva intervenció estarà igual com nosaltres, sense cap tipus d'informació. Així, en este plenari, l'última que va passar algo dels fons FEDER va ser que sol·licitàvem 5 milions d'euros a uns fons FEDER. Va ser una convocatòria, en primera convocatòria ens van dir que no teníem dret als fons FEDER perquè havien presentat mal la documentació i per això ens van deixar fora de la primera convocatòria. En la segona convocatòria n'hi havia menys diners, se va tornar a presentar la documentació i tan sols es van aprovar 2,5 milions dels fons FEDER. Bé, de la primera convocatòria i la segona convocatòria, on seria què s'anava a fer en aquests 5 milions d'euros, ara només són 2,5 milions. Vostè ha parlat del estratègic del 2, del 4, del 6, del 9 sense mencionar cap actuació. Nosaltres, des d'aquest grup, m'imagino que qualsevol veí també voldrà saber què se fan els diners de tots els ondets, com se periodifiquen, què és el que se va fer primer, què és el que no se va fer perquè no han arribat els fons, perquè la documentació, com dic, des del principi s'havia presentat malament i el que demanem és informació, saber exactament que més que parlem de plans estratègics que es diguen de cada plan què és el que van a fer i en quin ordre el van a fer. Entonces nosaltres podrem opinar si estem d'acord o estem en contra o no, però és que no passen cap tipus d'informació. Va passar per aquest plenari, es van advertir que la documentació no anava correcta, igual van tirar per cada davant, n'hi havia un 70% dels fons FEDER que se van repartir en la primera convocatòria, nosaltres ens van dir que no perquè havien presentat mal la documentació des de l'Ajuntament, a pesar que estaven advertits. En la segona convocatòria n'hi havia números diners i quan se presentem tan sols es donen 2,5 milions i en aquest moment no sabem quines són exactament les actuacions aquí, les inicials, les que se van a fer, les que no se van a fer perquè no n'hi ha diners i tampoc sabem en quina periodicitat. Entonces, el nostre vot va ser que no, perquè més oscur tot això que estan fent des del primer dia no pot ser. Moltes gràcies. En segon torn, alguna intervenció més? Sí. Té la paraula la regidora. Bé, en primer lloc, contestant ja el que vostè ha dit, que se ens va denegar en la primera convocatòria, sí, té vostè raó, se ens va denegar. A nosaltres i a moltíssims pobles més de tota Espanya. Tal vegada, si vostès hagueren aplicat quan van iniciar les primeres a fer algun projecte, hagueren tingut alguna adelantat com vam arribar al govern, però evidentment el temps que quedava per a poder presentar una EDUSI, el temps que hi ha, la primera convocatòria era molt escàs. Per tant, no se va tindre temps, no se va presentar bé, no se va aprovar. Hem anat a la segona, es l'han aprovat, però és que a vostès se sabia mal. Vostès no van aconseguir res. Tindré que dir que segur que no he vist la premsa, perquè nosaltres estem explicant en què anem a invertir aquests diners, 5 milions d'euros, 2,5 milions finançats per la Unió Europea. Li tinc que dir 4 objectius. Ha tingut vostè poc d'interès en estudiar-se l'EDUSI, o cap interès perquè no s'ha enterat de què va. Li diré que l'objectiu temàtic número 2 tenim assignats 508.000 euros, tecnologies de la informació, i està destinat a crear d'Onda una Smart City. Una sèrie de projectes que s'estan ara estudiant i que se van a contractar. No li puc detallar més. Smart City i TIC, Tecnologia de la Informació. En segon lloc, en economies en baixa carbono, el que anem a fer és la Ronda Nord i treure el tràfic de l'Avinguda País Valencià, reduir-la, la Ronda Nord, i fer més carrils bicis, més quilòmetres de carril bici. En tercer lloc, en l'objectiu temàtic número 6, el que s'anava a fer és el corredor verd. I al mateix temps, com haurem tret el tràfic en la seva part per l'Avinguda País Valencià, anem a crear un bulevard en aquesta avinguda i fer una avinguda més sostenible i més agradable per a la gent. I per últim, en l'objectiu temàtic número 4, el d'inclusió social, anem a crear un centre d'integració en la Campaneta. Un centre on tant la gent dels barris de Monteblanco, del Tossaler, de l'Arrabal del Castell, com la resta de la població, tinguin allí un espai d'oportunitats on pugui haver gent major i gent menuda. Allí per a poder fer activitats de qualsevol tipus. I per un altre costat anem a crear en el Monteblanco una nova escola taller en la nova cuina per a poder que la gent pugui tindre les seues certificats professionals.
I aquests són els objectius que estan especificats en l'EDUSI. Evidentment, vostè, si me diu que no s'ha enterat, és perquè poc d'interès té en aquest projecte. Són 5 milions d'euros per a transformar Onda. Li tinc que dir que ha existit una tercera convocatòria i, per desgràcia, poblacions com Villarreal i Pedrosa s'han quedat fora. I, com elles, moltíssims pobles més s'han quedat fora. Per tant, és una cosa molt complicada que se doni i nosaltres ho hem aconseguit. Per la qual estem molt contents, cosa que vostès ja veig que no. Moltes gràcies, senyor president. En segon torn. Bueno, no estic content perquè més de 5 milions ens han donat 2,5 milions. Borriana, Almassora, són municipis molt pareguts a Onda i van tindre en la primera convocatòria 5 milions. Sí. Bueno, han tingut en primera convocatòria 5 milions d'euros. Borriana i Almassora. Castelló, 10 milions d'euros. Vilareal i Vallússo i Sabran Vallússo han sigut tombant la convocatòria perquè s'han sigut tombant la convocatòria, perquè la documentació l'han presentat malament, en primera, segona i tercera ocasió. Nosaltres sí hem pagat a una empresa, l'hem pagat perquè ens presentava la documentació en primera convocatòria i en segon. No és perquè faltarà ningú plan, ni perquè faltarà ningú estudi. Sí, Axioma Consulting li van pagar per presentar els plans EDUSI. Sí, bueno, n'hi ha contractes menors, no m'ho dirà que no, perquè és que n'hi ha coses que són tan evidents que n'hi ha decrets firmats de contractes menors per fer la planificació i, bueno, i és que no vaig entrar en el debat perquè al final estic jo el torn de paraula, no, senyor alcalde? Sí, vale, pues li agrairia a la gent que no es comenci a replicar quan jo estic parlant, perquè jo no dic res quan estaven parlant vostès. És mentira el que ha dit. Hem perdut 2,5 milions d'euros. No s'han perdut perquè faltarà cap tipus de plan ni perquè no estiguem ben fetes les coses. Si és que hi ha molts plans que vostès van criticar, que vostès s'han encarregat de destrossar, com el plan de mobilitat o com tots els plans d'emergència o tot el que s'ha fet en l'anterior legislatura, que se van utilitzar per a demanar aquesta subvenció. Però no es van tombar perquè faltarà cap plan, que sí que estava fet tot el treball molt ben fet. Es van tombar perquè no van presentar bé la documentació, perquè no van valorar com afectava cada punt dels que presentaven al futur i a l'evolució del nostre poble, de la nostra societat. Van presentar mal la documentació, però no perquè es faltava res, sinó perquè ho van fer malament. Tots els plans estaven ben fets. Van perdre 2,5 milions perquè la primera convocatòria ho van presentar mal i quan ho van presentar bé en la segona n'hi havia menys diners. Però és que Borriana i Almassora han tingut 5 milions d'euros i nosaltres 2,5 milions. Els governs de Borriana i Almassora han aconseguit 5 milions d'euros pel seu poble. I vostès, per presentar-me la documentació, no és que han aconseguit 2,5 milions, és que n'han perdut 2,5 milions de fons FEDER. I mire, la veritat, vostè m'està dient que així per tindre informació els regidors del Partit Popular tenim que llegir la premsa per tindre informació dels plans d'este plan? M'està dient que jo no tinc cap interès perquè vostè en la premsa no sé què ha dit, que el que ha dit segur que no està tan especificat en la premsa, segur, ja ho dic jo, que no podem mostrar exactament com van a fer els plans, en quina periodicitat i a què van a renunciar, perquè han perdut 2,5 milions. Segur que el que van a renunciar no està en la premsa, segur, que no, jo no he llegit res si no està. I com van a periodificar-lo, tampoc. Entonces, però és que encara que estiguera, que el regidor del Partit Popular per tindre informació d'aquest Ajuntament tenim que anar a llegir els diaris tots els dies? Clar que no. És que vostès duen a ser un expedient en què no duen cap tipus d'informació, ni periodificar. De fet, és que vostè ni s'ha comentat quan en la seva intervenció. Entonces, l'únic que diem és que ens doni informació, que doni informació de coses tan importants. Vaig a finalitzar. Sí, vaig a acabar enseguida. I per això es dic que ens anem a votar que no, perquè no ens donen ni ens faciliten la informació bàsica. Que no és que no la tinguem nosaltres, és que no la té ningú veí d'este poble. A vostè li pot fer molta gràcia, però gràcia, aquesta opacitat i aquesta forma d'intentar ocultar-lo tot de la seva gestió, gràcia, a mi no me'n fa, però crec que és que a ningú altre veí d'Onda li fa gràcia que vostès ho intenten amagar tot i que darrere d'una mentira ens conten una altra. Moltes gràcies. Bé, jo només per aclarar una qüestió que acaba de dir. Qualsevol veí d'Onda, per allò de que estem ocultant informació, pot llegir en la pàgina web, entrant a Estratègia d'UTSI des de la pàgina web, poden entrar al document que en este mateix plenari vam aprovar els grups polítics i poden saber quines són les actuacions que se van a realitzar d'ací al 2023 en aquests 5 milions d'euros que es van a vindre d'Europa. A mi me sap greu que el Partit Popular, en lloc d'alegrar-se de que som dels únics municipis en el que, en aquest cas, tenim 5 milions, perquè, per exemple, n'hi ha municipis molt més grans que Onda que no ho han aconseguit. Està parlant de la Vall, està parlant de la Vila-real, però és que podríem dir de la província de València, Mislata, podríem dir Calp, podríem dir qualsevol altre municipi moltíssim més grans que Onda. Gandia, és a dir, que no l'ha aconseguit
i en lloc d'alegrar-se, no, estan intentant sempre posar pals en les rodes. Mire, vostès que estan reclamant contínuament l'encauzamiento de la Rasa Sala, és que sí, senyors, està ese encauzamiento de la Rasa Sala i la Ronda Norte. És que, vull dir, i vostès no diguen que no han tingut accés a aquesta documentació perquè en este plenari van tindre accés al mateix projecte que està penjat en la pàgina web. Al mateix. Per tant, no diguen que s'ha ocultat informació. Una altra cosa és que vulguin fer una cortina de humo diciendo que no saben, que se les oculta informació. Pues evidentment, pues ja sabem que a vostès no els agrada que este ajuntament en esta corporació municipal hagin aconseguit 2,5 milions d'Europa confinançats a 5 milions fins al 2023 que vostès van ser incapaços d'aconseguir. Incapaços? Vull dir, és que vostè està dient que sí, és que vostè està dient que no se va aconseguir, que no ho hem aconseguit, però és que vostès no van aconseguir res. Nosaltres hem aconseguit 2,5 milions, però és que vostès 0 euros. 0 euros. En qualsevol de les convocatòries que vulguin d'això. Siga 0 euros. Per tant, front a 0 euros, 2 milions més 2 milions, que són 5, doncs mire vostè a veure si és per alegrar-se o no alegrar-se. I sobretot, per el bé dels veïns d'Onda. Per el bé dels veïns d'Onda, perquè jo crec que així estem tots per un denominador comú, que és la ciutat d'Onda i els seus ciutadans i ciutadanes. Vostès no sé si estan per això o no. O no sé si és que quan venen així no se llegeixen la documentació o no. Però des de luego que han tingut accés a aquesta informació, l'han tingut. En Junta de Portaveus, que es vaig convocar a Junta de Portaveus. Hacer propostes, 0 propostes del Partit Popular per a l'estratègia d'UCI. Li la recorde, 0. Ni una sola proposta per registre d'entrada. 0. L'únic grup que no va fer ninguna proposta és el Partit Popular d'Onda. Miren a veure vostès si tenien ganes vostès de tindre l'estratègia d'UCI, si Onda volia que estiguera dins dels fons FEDER, perquè crec que no. Por sus actos les conocerán. Bé, suficientment debatut. Algun regidor o regidora vol objectar alguna cosa o oposar-se? Sí? Doncs passem a votació. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? La proposta s'aprova els grups Socialista, Compromís i Ciudadanos. 9 vots en contra, correspon al grup Popular, i una abstenció que correspon al grup Onda si se puede. Bé, el punt 4 és el dictamen de constitució de la Comissió d'Avaluació Ambiental Estratègica de Plans i Programes de l'Ajuntament d'Onda i aprovació inicial del seu reglament d'organització i funcionament. Té la paraula el tinent d'alcalde de territori. Moltes gràcies, senyor president. Bueno, el que està clar és que de cara a qualsevol qüestió hi ha que tindre en compte el que és l'avaluació ambiental per a tindre una protecció del medi ambient. Front a això, la LOTUP va deixar molt clar que hi havia que incorporar un tràmit que era el d'avaluació ambiental estratègica i que aquesta hauria de ser la supervisió d'un òrgano ambiental i territorial. Entonces, el que estem així parlant i per lo que demanem que recolzen aquesta postura és el fet de que fa falta un òrgan municipal, que aquest òrgan municipal estarà dins de lo que és la Junta de Govern i que aquesta Junta de Govern tindrà que tindre una comissió que li assessore en totes aquestes qüestions per aportar a tràmit, sempre des d'un punt de vista, com he dit, medioambiental, des d'un punt de vista sostenible. Per tant, per aportar a terme l'actuació d'aquest assessorament que estarà sempre fet per les persones que, com diu, hi han tingut el seu abast dins de lo que és el reglament, serien persones que estan dins de l'Ajuntament, no es contractaria a ningú de fora per a res. El que sí que anem a fer és tindre un reglament que després estarà exposat a exposició pública i, bueno, con lo que avui portem així, el que estem demanant és el recolzament a portar endavant un tràmit que ja ve en la llei i un tràmit que està previst per a fer de tot l'urbanisme que portem a terme un urbanisme sostenible, un urbanisme que tinga que veure en la cura del medi ambient. Bé, coneixen els regidors l'assumpte a debatre sobre el fons alguna intervenció?
No hi ha intervencions. Algun regidor o regidora vol objectar alguna cosa o oposar-se? Sí, passem a votació. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? El dictamen se aprueba por 11 votos a favor y corresponde al Grupo Socialista, Compromís, Onda Si Se Puede y Ciudadanos, y 9 votos en contra corresponden al Grupo Popular. Sí, explicació del vot del Partit Popular. Sí, el nostre vot ha sigut en contra perquè, en teoria, el seu fundament jurídic hauria ser obrir la participació, assegurar la planificació territorial i medioambiental de la nostra ciutat i que al final l'òrgan substantiu que té que decidir totes les qüestions és el plenari i fer una comissió en la que n'hi hagi sols representants polítics dels grups que n'hi ha, dels 6 grups que n'hi ha en este pleno i damunt que és el grup majoritari no estiguem representats, no ens pareix la millor forma de traure o de sustraure competències d'este plenari. Per això el nostre vot té que ser en contra, perquè va en contra de la participació, va en contra de la participació directa, però sobretot de la representació de ciutadans en este plenari, per això hem votat en contra. Moltes gràcies. Bé, el punt 5 és la proposició presentada pel Grup Popular en defensa de la presó permanent revisable. Com és una proposició presentada en 10 dies d'antelació per a incloure-la dins del que és el punt de l'ordre del dia, passem a votació. Vots a favor de la proposició, de la inclusió. Podem passar a la següent lectura. Moltes gràcies, senyor alcalde. La Ley Orgánica 1/2015 de 30 de marzo, por la que se modifica la Ley Orgánica 10/1995 de 23 de noviembre del Código Penal, que entró en vigor el 1 de julio del 2015, introdujo en nuestra legislación la prisión permanente revisable. Se trata de un instrumento que existe en muchos países de nuestro entorno, en gobiernos de todo tipo de corte político. Es una institución coherente que se incorpora bien a nuestro modelo de garantías y que tiene un perfecto encaje penal. La prisión permanente revisable, lo señala claramente la exposición de motivos de esta ley, no renuncia a la reinserción del penado, pues una vez cumplida una parte mínima de la condena, un tribunal deberá valorar nuevamente las circunstancias del penado y del delito cometido y podrá revisar su situación personal. La previsión de esta revisión judicial periódica de la situación personal del penado, idónea para poder verificar en cada caso el necesario pronóstico favorable de reinserción social, dice la exposición de motivos, aleja toda duda de inhumanidad de esta pena al garantizar un horizonte de libertad para el condenado. Una vez cumplido el tiempo mínimo de la pena, si el tribunal considera que no concurren los requisitos necesarios para que el penado pueda recuperar la libertad, se fijará un plazo para llevar a cabo una nueva revisión de su situación y si por el contrario el tribunal valora que cumple los requisitos necesarios para quedar en libertad, se establecerá un plazo de libertad condicional en el que se impondrán condiciones y medidas de control orientadas tanto a garantizar la seguridad de la sociedad como a asistir al penado en esta fase de su reinserción social. Añade la exposición de motivos que la pena de prisión permanente revisable no constituye, por ello, una suerte de pena definitiva en la que el Estado se desentiende del penado. Al contrario, se trata de una institución que compatibiliza la existencia de una respuesta penal ajustada a la gravedad de la culpabilidad con la finalidad de reeducación a la que debe ser orientada la ejecución de las penas de prisión. Igualmente señala que se trata, en realidad, de un modelo extendido en el derecho comparado europeo que el Tribunal Europeo de Derechos Humanos ha considerado ajustado a la Convención Europea de Derechos Humanos, pues ha declarado que cuando la ley nacional ofrece la posibilidad de revisión de la condena de duración indeterminada con vistas a su conmutación, remisión, terminación o libertad condicional del penado, esto es suficiente para dar satisfacción al artículo 3 de este convenio. Pese a todo ello, varios grupos parlamentarios presentaron un recurso de inconstitucionalidad, recurso que el Tribunal Constitucional admitió a trámite en julio del 2015. La admisión a trámite no supone pronunciamiento alguno sobre el fondo del asunto, si bien algunos pretenden la derogación de esta medida sin esperar el pronunciamiento del Tribunal Constitucional. Así, el 4 de octubre de 2016, el Pleno del Congreso de los Diputados debatió y aprobó por mayoría de los grupos parlamentarios Vasco, Socialista, Esquerra Republicana, Confederal de Unidos Podemos, En Comú Podem, Marea, Mixto y la abstención de Ciudadanos, y solo con el voto en contra del Grupo Parlamentario Popular, la proposición no de ley
para la derogación de la pena de prisión permanente revisable. Más recientemente, el pasado 10 de noviembre, ha sido admitida a trámite una proposición de ley de modificación de la Ley Orgánica 10/1995 del Código Penal que pretende derogar la prisión permanente revisable y que contó con el único voto en contra del Grupo Popular. El pasado 15 de marzo, el Pleno del Congreso de los Diputados, con los votos a favor del PSOE, Unidos Podemos y nacionalistas, dejaron abierta la puerta a la derogación de la prisión permanente revisable y no aceptaron la enmienda a la totalidad del Partido Popular que pretendía ampliar en 5 supuestos, hasta los 13, esta pena. Los nuevos casos serían los asesinatos en los que se intente ocultar el cadáver a los familiares, las muertes por incendios intencionados, las violaciones en series y las violaciones a menores o asesinatos con secuestro previo. Seguirá, por tanto, tramitándose la derogación, entrando ahora en un proceso de enmiendas parciales. Tras estos hechos y actuaciones, son multitud los ciudadanos que han manifestado su apoyo a la pena de prisión permanente revisable como medio para garantizar la seguridad, los derechos y las libertades de todos los españoles. Por ello, el Grupo Popular presenta para su inclusión en el orden del día la siguiente propuesta de acuerdo. En primer lugar, su apoyo a la figura de la prisión permanente revisable incorporada al ordenamiento jurídico español por la Ley Orgánica 1/2015 de 30 de marzo, por la que se modifica la Ley Orgánica 10/1995 de 23 de noviembre del Código Penal. En segundo lugar, instar a los diferentes grupos parlamentarios con representación en el Congreso de los Diputados a que reconsideren su postura sobre la derogación de la prisión permanente revisable. Y por último, en tercer lugar, dar traslado de estos acuerdos al Ministerio de Justicia, a los grupos políticos del Congreso y Senado y a la Junta de Gobierno de la Federación Española de Municipios y Provincias. Muchas gracias. Bé, coneixen els regidors l'assumpte a debatre. Sobre el fons, alguna intervenció? Sí. Té la paraula el portavoz de Ciudadanos. Gràcies, senyor president. Començaré i acabaré possiblement utilitzant les mateixes paraules. És que aquesta qüestió, sent important, jo no li vaig a restar, és un tema que així no toque, no podem decidir nosaltres res al respecte. Per tant, anem a estar així 45 o 50 minuts si tot el món utilitza els seus torns i els temps que l'alcaldia ens designa. I, per una altra banda, hi ha un recurs presentat davant del Tribunal Constitucional que està pendent de dictaminar. Per tant, qualsevol acord podria aparèixer precipitat donat que el Tribunal Constitucional té que pronunciar-se. És de veres que això, donat els últims casos, sobretot, que ens vinguen a tots a la memòria, els casos Quer, Cortés, Castillo, entre altres, ha creat també una sensibilitat en el carrer i és de veres que no se pot legislar d'esquenes a la sensibilitat que tingui la ciutadania. Però també estarem d'acord que no se pot tampoc legislar en calent. Sempre s'ha dit que els juristes necessiten calma i no pressió mediàtica ni social per a dur endavant aquestes qüestions i des de luego els governs molt menys, no? Ho dic des del respecte, però això és una moció que s'envia el partit i vostès tenen que presentar-la. Jo això d'entrada ho respecte i tenen que creure que els ho dic sincerament. Però bé, també podrien no presentar-la, altres també ho fan. El que passa és que després se veu que se medís pel número de mocions o això que se presenta, el sueldo que tenim cada un en este consistori. En fi, n'hi ha que escoltar moltes barbaritats. Això sí, no toque. I està pendent el recurs. És un baló d'oxigen per al Partit Popular presentar-se possiblement com el llanero solitario, que són els defensors del món mundial d'aquestes qüestions. Va criticar-se a Ciudadanos perquè hi ha mantès diferents postures o posicionaments. Bueno, això serà discutible. El que sí que és clar és que Ciudadanos és partidari del compliment íntegre de les penes i de que l'accés al tercer grau siga un poc més dur. I això sí que és un tema que pot preocupar més a la gent del carrer. En aquests moments, i donada la sensibilitat i enquestes que diuen que 8 de cada 10 possiblement estiguen a favor i recolliran firmes, que em sembla molt bé, jo ho respecte i tot això, però és que no toque, així això no toque. És com una manera de presentar-se, que suposo que ho veurem durant el debat, com a defensors del món mundial. Allò que puguen dir respecte a Ciudadanos, jo no estic en ninguna executiva de Ciudadanos, ni a Barcelona, ni a Madrid, ni a cap puesto. I llis coses per premsa i notes que el partit m'envia.
Ja ens ha dit que són partidaris del compliment íntegre i efectiu de les penes i que l'accés al tercer grau siga un poc més dificultós, perquè tots sabem que encara que el nostre sistema penitenciari està enfocat a la reinserció del reo dins de la societat, són temes controvertits perquè segons cada cas i cada sensibilitat, lògicament volem que el que se diu, el que la fa que la pague. Té que haver un aspecte que sapi el que se salte a la torera les lleis que té que respondre davant de la societat. En aquest cas no van estar segurament a soles, però esperem que el Constitucional dictamine i a partir d'ahí ja podrem posicionar-se, si volen dir-ho així, però és que ho torno a dir, crec que és la quarta o la quinta vegada, això així no toque i n'hi ha un recurs pendent, no ens precipitem. Gràcies. Sí, el portavoz de Onda Sí se puede. Gracias, señor presidente. Bien, la moción que debatimos hoy a propuesta del Partido Popular nos emplaza a discutir y a pronunciarnos sobre la cuestión de la pena de prisión permanente revisable, también llamada sin ningún tipo de eufemismo cadena perpetua. Esta prisión permanente revisable que el propio Partido Popular aprobó el 30 de marzo de 2015 en nuestro ordenamiento jurídico a través de la reforma del Código Penal en solitario y sin escuchar absolutamente a nadie, no es más que otra estratagema suya. Esta medida fue recurrida en el Tribunal Constitucional por la totalidad de los partidos que ejercían la oposición, las principales organizaciones defensoras de derechos humanos, asociaciones de jueces, de fiscales y de abogados, la mayoría de catedráticos de Derecho Penal, el Consejo General de la Abogacía Española, así como expertos en la materia penal, manifestaron su más férrea oposición y reiteraron cuáles son los argumentos jurídicos que deslegitiman una medida así en un sistema penal que busca y persigue la reinserción y la reeducación. Entre estos argumentos quizá resulte útil destacar alguno de ellos, como el negar la posibilidad de que una persona interna en una prisión pueda reinsertarse en la sociedad implica la violación del artículo 3 del Convenio Europeo de Derechos Humanos. Garantizar la rehabilitación y reinserción de las personas condenadas es algo que no solo recomienda el Tribunal Europeo de Derechos Humanos, sino que recoge de forma explícita el artículo 25.2 de nuestra Constitución, el cual establece que las penas privativas de libertad y las medidas de seguridad estarán orientadas hacia la reeducación y la reinserción social, estableciendo así un principio orientador de la política penal que impide la aceptación de las penas que contradigan absolutamente el fin resocializador. El fundamento del recurso que presentó la oposición ante el Tribunal Constitucional fue y sigue siendo que la prisión permanente revisable, además del artículo 25.2, vulnera otros 3 artículos de la Constitución: la prohibición de penas inhumanas y degradantes en el artículo 15, los principios de culpabilidad y proporcionalidad, el derecho a la libertad en el 17 y el mandato de determinación de las penas en el artículo 25.1. El Tribunal Supremo, tal y como lo recuerda APTA, ha hecho referencia en varias sentencias a la ilegalidad de las largas condenas y los servicios de orientación jurídica penitenciaria dependientes de los colegios de abogados muestran también su desacuerdo con la prisión permanente revisable al afirmar que ni nos protege más ni que tampoco nos hace más libres. El Comité de Derechos Humanos de las Naciones Unidas también ha advertido que cualquier pena de reclusión efectiva superior a los 20 años puede llegar a ser considerada como trato inhumano, cruel o degradante y, por tanto, ser contraria al derecho internacional que ha suscrito España a través de distintos instrumentos. El Comité Europeo para la Prevención de la Tortura y de las Penas o Tratos Inhumanos o Degradantes ha advertido en reiteradas ocasiones sobre cuáles son las consecuencias que los encarcelamientos de la reeducación pueden generar en los reclusos. Estos se institucionalizan y pueden padecer una serie de problemas psicológicos que hacen que se desconecten cada vez más de la sociedad hacia la que la mayor parte de ellos se supone que deberían volver. Los temas que afectan directamente a los derechos humanos no se legislan ni porque lo digan las encuestas ni por votación popular. Estos asuntos son responsabilidad última de los Estados, que deben garantizar, proteger y promover el respeto de los derechos humanos al margen de las corrientes de opinión pública. Estas, en todo caso, pueden servir para tomar el pulso a la sociedad sobre el estado de determinadas cuestiones y, en consecuencia, poner en marcha las medidas y campañas necesarias para la sensibilización y respeto de los derechos de todas las personas, especialmente las que están bajo la guarda y custodia del Estado, tal y como sucede con las que se encuentran en prisión. Siguiendo con sus argumentos jurídicos, nos dicen que el Tribunal Europeo de Derechos Humanos no tiene problema en reconocer a aquellos países europeos que también recogen la cadena perpetua. Lo que parece olvidársele contar es que
en el marco temporal en el que se aplica esta pena es menor al que ustedes establecieron, y tampoco nos cuentan que el mismo Tribunal Europeo ha condenado a los Estados que no han establecido un marco real y efectivo de salida para el reo. Bien, nosotros los argumentos que esgrimen para tratar hoy este tema están a todas vistas cargados de un sensacionalismo que parece que solo pretende ganar un puñado de votos. Gràcies, senyor president. Bé, el portaveu del Compromís. Gràcies, senyor president. La presó permanent revisable hauria de ser derogada perquè, sense aportar eficàcia a l'evitació dels delictes més greus, compromet alguns dels valors fonamentals que ens configuren com a societat democràtica. No dissuadeix de la comissió dels delictes més greus en major mesura que les ja severes penes preexistents, fins a 30 anys de presó per un delicte, fins a 40 anys per la comissió de diversos delictes. Tampoc s'ha constatat la necessitat d'aquesta pena per evitar la reiteració delictiva del condemnat. Els estudis existents mostren que aquest efecte preventiu sobre el delinqüent o desplega suficientment el tractament penitenciari i la possibilitat posterior d'adopció de mesures de llibertat vigilada. La presó permanent revisable suscita poderoses objeccions des dels principis penals que expressen els valors de justícia propis d'una societat democràtica. Compromet seriosament la prohibició de penes inhumanes de l'article 15 de la nostra Constitució en la mesura en què possibilita un tancament per a tota la vida i situa en tot cas l'horitzó de llibertat en un moment sempre molt llunyà, almenys 25, 28, 30 o 35 anys, segons els supòsits, que és incert i que no depèn del comportament del penat. Compromet seriosament el mandat de reinserció social de l'article 25.2 de la nostra Constitució per les seues elevades exigències de prolongació de l'empresonament efectiu. La revisió de la condemna realitzarà com a prompte als 25 anys, segons els supòsits, i allargant-se fins als 35, retardant a l'excés tal inserció i dificultant-la com a efecte de la deterioració personal que produeix una situació tan vasta de privació de llibertat. Compromet seriosament el principi de legalitat i el valor de la seguretat jurídica. Es tracta d'una pena doblement indeterminada que fa que el penat no puga saber en quin moment recobrarà la seva llibertat. El seu empresonament no té un límit fix, sinó que està sotmès a condició, i aquesta condició és, al seu torn, de contingut fluix, que és l'existència d'un pronòstic favorable de reinserció social. I diverses experiències han demostrat la imprecisió dels pronòstics de perillositat, la qual cosa suposarà la inútil permanència a la presó de condemnats que podrien viure en llibertat plenament reinserits. En el debat públic entorn de la presó permanent revisable s'ha argumentat en favor del seu manteniment, que és una pena existent en molts ordenaments democràtics i que no ha sigut declarada contrària al Conveni Europeu de Drets Humans pel Tribunal Europeu de Drets Humans. En relació amb aquests dos suposats, cal manifestar que la presó permanent revisable es va incorporar al Codi Penal espanyol l'any 2015, passant així el nostre ordenament a ser un cas excepcional d'incorporació d'aquesta pena de cadena perpètua després d'haver-la suprimit històricament al 1928. El període mínim espanyol de condemna, que són 25 anys, és molt superior, per exemple, al suec, que són 10, l'anglès, que en són 12, l'alemany, que en són 15, o el francès, que en són 18. La hipotètica conformitat de la nostra cadena perpètua al Conveni Europeu de Drets Humans no impediria la seva inconstitucionalitat, com el propi conveni s'encarrega de subratllar, doncs les constitucions poden incorporar estàndards de protecció dels drets més exigents que els dels propis convenis. En tot cas, mereix la pena subratllar que la nostra presó permanent revisable podria ser contrària al conveni per dues raons. Pels casos de prohibició de revisió per sobre dels 25 anys i en tots els supòsits per la inexistència de programes penitenciaris específics de resocialització. En qualsevol cas, i més enllà de la seva disconformitat amb la Constitució, la presó permanent no és una bona llei. No fa de la nostra una societat millor, no afig eficàcia en l'evitació dels delictes més greus i sí comporta una significativa deterioració dels nostres valors bàsics. Bé, això que acaba de llegir no ho dic jo, és un manifest que han signat més de 100 catedràtics de dret penal de totes les universitats públiques d'Espanya i com molt bé també s'ha dit, s'han ficat en contra d'aquesta llei totes les entitats defensores de drets humans, la majoria dels catedràtics de drets penals i el propi Consell General de l'Advocacia Espanyola. Jo crec que el que cal fer és pedagogia, escoltar als professionals, als experts en el tema i no aprofitar el desconeixement que té la gent en temes penals per aprofitar casos que se fan tan virals o que són molt televisius i que ens commocionen a tota la societat, com els casos com algun cas que hem viscut últimament, amb l'únic objectiu de rapar un grapat de vots, com també ha dit el company d'Onda Si Se Puede. Pense que en temes penals s'ha de legislar molt en el cap i poc en el cor. Hem de ser més professionals, hem de ser més responsables
i no aprofitar estos casos de commoció de la societat per treure uns temes que són molt delicats i que hem de mirar des de l'objectivitat. Moltes gràcies. Bé, la portaveu del Partit Popular. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, escoltant a la resta de portaveus, la veritat és que tots fan al·lusió a lo idòneo que és no legislar en calent. Jo crec que jo estic completament d'acord en ells, crec que no hi ha que legislar en calent i per la mateixa raó i en un exercici de coherència crec que tampoc n'hi ha que derogar en calent, que és exactament el que se pretén en la derogació de la pressió permanent revisable. Se va introduir en el nostre ordenament en l'any 2015 i ara hi ha uns quants partits que han obert este debat. Tenim un recurs d'inconstitucionalitat presentat, que la seva admissió, com diem abans, no prejuzga en absolut el contingut de la norma i ara s'obreix un debat per a derogar-la. En ocasions encapçalat per el Partit Nacionalista Vasco, en l'ajuda de Podemos, de les seues confluències, del Partit Socialista, l'abstenció sempre interessada de Ciudadanos, i són ells mateixes que diuen no legislar en caliente, però no tenen ningú problema en derogar en caliente. Una mesura que tenim present des de l'any 2015 i que hi ha alguns partits polítics que ara han decidit fer tot el possible per a obrir les portes a la seva derogació. En uns casos per pura tàctica política i en uns altres esperant que el partit del govern se puga desgastar. L'únic partit, l'únic que defensa sense ningú tipus de complex esta medida és el Partit Popular. No necessitem anar a veure com van les enquestes per defensar aquesta mesura. De fet, la vam introduir en el Còdic Penal en l'any 2015. Estem a favor d'esta mesura, com està, per una altra banda, la immensa majoria dels espanyols. 8 de cada espanyols, 8 de cada 10 se manifesten a favor d'esta mesura. No per una qüestió capritxosa o perquè la gent no sàpia discernir el que és correcte o no o el que s'ha ajustat a llei o no, sinó perquè s'exigia una resposta penal molt més justa per a respondre a aquells crims que són considerats més abominables. D'ahir la seva introducció en l'any 2015. S'aplica només a 8 delictes, que ningú pensa que estem parlant de penes que tenim contínuament damunt de la taula. Estem parlant d'un assassinat de menor de 16 anys o de persona especialment vulnerable per raó d'enfermetat. Estem parlant de l'assassinat subsiguient a un delicte contra la llibertat sexual. Estem parlant d'un assassinat comès per membre o per un grup o organització criminal, assassinats múltiples, assassinats terroristes, assassinat del jefe de l'Estat o dels seus hereus o de jefes d'Estat en Espanya d'uns altres països estrangers, genocidi o crímenes de lesa humanitat. A més, el PP tenia la intenció d'augmentar estos 8 casos en 5 més, ficant un total de 13 supostos en els que se podria aplicar, si el jutge ho considera oportuno i si ho demana, a més, el Ministeri Fiscal, 5 casos més de pressió permanent revisable, que seria el cas d'un assassinat en el que hi ha obstrucció en la recuperació del cadàver, l'assassinat després d'un sequestre, les violacions en sèries, la violació d'un menor després de privar-li de la llibertat o de torturar-lo i, en últim lloc, morts en incendis, en estragos en infraestructures crítiques o liberació d'energia nuclear o d'elements radioactius. En total, si haguera continuat endavant aquesta proposta del Partit Popular, s'haguera ampliat la pressió permanent a aquests 5 casos més. I és molt important que ningú se deixi enganyar i que cada un traguem les nostres conclusions. Jo no estic a favor d'interpretacions interessades de la llei. És una pena revisable. La pena obreix la possibilitat que el penat obtinga la llibertat si s'acredite conforme toca i en garanties suficients la seva reinserció real i el compliment aixina del total mandat de la nostra Constitució. Compte, a més, en tots els avals i les garanties. És una medida que ve avalada per la jurisprudència del Tribunal Europeu dels Drets Humans, per la Cort Penal Internacional i també per la justícia espanyola. Tots els països de la Unió Europea, excepte Portugal, preveuen en les seues legislacions uns règims similars als de la pressió permanent revisable. Noruega i Dinamarca, per exemple, que pareix que siguen l'Arcàdia dels països avançats, tenen una figura que s'anomena custòdia i que és similar a la cadena perpètua. També és revisable i també està prevista per a crims que són especialment graves i penats en un alt grau de reincidència. Alemanya, per exemple, prevé també el compliment inicial d'uns anys de condena i un tribunal, després d'estos anys inicials en atenció al cas i en atenció a tots els dictàmens i estudis que se fiquen damunt de la taula, pot condenar al penat a una qüestió que se diu orden de tota la vida, és a dir,
per a tota la vida, qüestió que és impossible en el dret espanyol, i, a més, sense possibilitat d'accés a ningú tipus de llibertat condicional. En Holanda, per exemple, se permet revisar la pressió permanent revisable després d'haver-se complit com a mínim 27 anys de pena. En el Reino Unido existeix una figura jurídica molt similar a la que hem comentat antes d'Alemanya, la denominada orden de tota la vida, és a dir, per a tota la vida, i també en aquest cas sense accés a ningú tipus de llibertat condicional. I en França, des de l'any 1994, compte també en aquesta figura de perpetuïtat irreductible o el que ells anomenen reclusió criminal a perpetuïtat, quan se tracta també de casos que són especialment execrables. Espanya en l'any 2015 va deixar de ser el verso suelto en el que és el conjunt de països de la Unió Europea i va començar a donar una resposta justa i proporcionar als pitjors crímens. Això ho va fer de la mà del Partit Popular i ara, malauradament, pareix que de la mà d'uns altres partits polítics anem a retrocedir, anem a tirar cap arrere, anem a deixar de donar aquesta resposta penal als crims més execrables, aquesta resposta penal que vol la immensa majoria de la ciutadania espanyola, i anem a continuar aïslant-nos una miqueta més de lo que és Europa i de lo que és la voluntat majoritària de tots els espanyols. Moltíssimes gràcies. Bé, en segon torn, alguna intervenció més? Sí. Té la paraula el portaveu de Ciudadanos. Gràcies, senyor president. Bé, a este respecte, Ciudadanos presenta una esmena a la totalitat, no així, estiguin tranquils, al Congrés dels Diputats, amb diversos objectius. El primer és de sentit comú que se mantinga la pressió permanent revisable fins que el Tribunal Constitucional se pronuncie. Posar l'accent seria l'altre en la qüestió principal, que és el compliment efectiu de les penes, algo que la reforma del Partit Popular de l'any 2015 no garantís. El règim actual de tercer grau permetís als condenats de presó permanent revisable eixir de presó sense complir una part significativa de la pena. Per això seria el motiu també d'aquesta esmena que planteja. Vol assegurar el compliment efectiu i íntegre de les penes i evitar el risc d'objectiu de reincidència, sobretot en aquest tipus de crímens d'especial gravetat. Les mesures principals, de manera resumida, assegurar que tota aquella persona que ha sigut condemnada a pressió permanent revisable per la comissió d'un delicte no pugui accedir a la classificació de tercer grau fins que no ha complit 20 anys de presó efectiva i no 15 com en l'actual. Restringir l'accés al tercer grau en aquells casos en què la gravetat de la condena ho exigís, en particular quan existís una condena per diversos delictes, sempre i quan almenys un d'ells estigui castigat amb la pena de presó permanent revisable. Establir un règim més restrictiu per al cas de condenats a aquest tipus de presó per delictes referents a organitzacions i grups terroristes, delictes de terrorisme o els que s'han comès dins d'organitzacions criminals. Modificar el règim de concessió de permisos ordinaris d'eixida per a aquelles persones que hagin sigut condemnades a penes de presó permanent revisable, de manera que a partir d'ara només podran atorgar-se permisos una vegada s'hagi complit almenys 15 anys de presó efectiva. I, a més, i finalitze, senyor president, assegurar que quan se tracta de condenes a més de 5 anys de presó, encara que no sigui de presó permanent revisable, per delictes de terrorisme o en el ser dins d'organitzacions criminals, abusos sexuals o corrupció de menors, entre altres, no se pugui accedir a la classificació en el tercer grau fins que no s'ha complit les 3/4 parts de la pena i no la meitat com tenim en l'actual legislació. Moltes gràcies. La portaveu del Partit Socialista. Gràcies, senyor president. Bé, conforme ha dit el senyor portaveu del grup Ciutadans, avui ens han presentat una proposta que no correspon a este plenari, que no correspon a este debat. Vostès ja saben que l'Ajuntament d'Olot no té competències en aquesta matèria, però clar, n'hi ha que complir les directrius que marca el partit i vostès saben que en gener del 2018, concretament el 9 de gener, va haver una reunió de coordinació en Madrid on ja van decidir d'antemà que anaven a presentar mocions en tots els ajuntaments d'Espanya i en totes les diputacions. Han esperat a que passa el mes de març, però l'han presentat. Y claro, me llama la atención con la señora portavoz del Partido Popular, digo, hemos dejado de ser un verso suelto. Sí, claro, hemos dejado de ser un verso suelto solamente aprovechando la mayoría absoluta que tenía el Partido Popular en el 2015. Solamente con su mayoría absoluta consiguió modificar el Código Penal.
si tanto interés tenían en hacer un código penal de consenso, un código penal en que todo el mundo participara, creo que la votación solamente del Partido Popular apoyando esa ley, apoyando el código penal, tendrían que habérselo hecho pensar un poquito. Porque como uno quiere consenso, intenta llegar hasta la finalidad, busca participar con el resto de grupos políticos, intenta llegar a un acuerdo. Por supuesto no hubo consenso y por eso, como han dicho los portavoces anteriores, el Código Penal está recurrido en el Tribunal Constitucional. Y hace 3 años, no es de ahora, fíjense ustedes si sí que han aprovechado las circunstancias de ahora, porque la ley lleva 3 años ya en marcha, 3 años. Y como han dicho los compañeros anteriores, los distintos portavoces, incumplen muchísimos artículos de la Constitución. El Consejo de Estado, los catedráticos han salido al manifiesto, el portavoz de Compromís, incluso el Consejo General de la Abogacía, los sindicatos de funcionarios de prisiones están en contra y la consideran inconstitucional. Sin embargo, ustedes consideran que ahora el resto de grupos políticos son los que están confundidos. Como han dicho algunos de los compañeros anteriormente, los temas que afectan directamente a los derechos humanos no se legislan ni porque lo digan las encuestas ni por votación popular. Ustedes han dicho, hace un momentito usted ha dicho, no hay que legislar en caliente. Sin embargo, ustedes han lanzado a recoger enseguida a aquellas personas que quieran firmar encuestas sin explicarles bien qué significa la prisión permanente revisable. Porque en España se revisa a los 25 años, frente a los 15 que tiene Alemania, 15 que tiene Francia y 14 que tiene el Reino Unido. Tenemos penas de más de 40 años de prisión. Tenemos penas de más de 40 años de prisión. Y usted lo sabe, los etarras sabe usted que sí. Y además estoy en mi turno de palabra, como usted antes ha dicho, el portavoz del Partido Popular, antes nos lo ha recordado al resto. Bueno, portavoz no, concejal, perdón, rectifico. ¿Vale? La tasa española de homicidios, la tasa de española de homicidios está entre las más bajas del mundo. Es la segunda mejor de toda Europa, la mitad que en Francia, 10 veces inferior a las de Estados Unidos. Pero claro, esto cuando lo dice el Ministerio del Interior está bien, porque claro, él tiene que defenderlo, está en la página web que lo pueden ver ustedes. Sin embargo, cuando el resto de grupos políticos decimos que este Código Penal no es correcto, está mal. Aun siendo uno de los países con menor criminalidad y más seguros del mundo, creemos que lo que sí que deberían de hacer es hacer unas políticas que se basaran en técnicas de investigación policial, dotando a los cuerpos de seguridad del Estado de recursos suficientes para que sigan siendo los más eficaces de Europa, cosa que no están haciendo en este momento. Y a que ahora que el Grupo del Partido Popular plantee este debate, pero que lo plantee donde toca, que es en el Congreso de los Diputados. Y si quieren realmente llegar a un consenso, quieren un buen código, tendrán que llegar a un consenso con el resto de grupos políticos. Hacer las reformas pertinentes, pero en Madrid, en el Congreso de los Diputados, y no en un pleno de un ayuntamiento de 25.000 habitantes, que poco podemos hacer, más que defender aquí las posturas de los distintos partidos que estamos representando. Muchas gracias. La portaveu del Partido Popular. Muchísimas gracias, señor presidente. Bien, yo creo que trabajar en el cumplimiento efectivo de las condenas, hay ocasiones en que no se interpreta correctamente. Yo creo que esto tiene que tender hacia un rigor y hacia una seriedad en la aplicación de todo tipo de beneficio penitenciario para un penado. Yo creo que ese es el camino. Hablar de integridad, de cumplimiento íntegro de las penas, puede suponer o puede acarrear una serie de condenas que efectivamente, y en este caso, sí que estarían en contra de todo pronunciamiento del Tribunal Europeo de Derechos Humanos y en contra de toda la jurisprudencia, tanto en España, en la legislación española, como en la legislación española. Así que avanzar en este tema, y les pido que reflexionen sobre ello, yo creo que es más ese rigor en la aplicación de los beneficios penitenciarios que puedan corresponder que no el hecho de exigir por sí y per se el cumplimiento íntegro de las penas. En cuanto a las cuestiones que han comentado en esta segunda intervención el resto de portavoces, yo quiero hacer hincapié en aquellas cuestiones en las que supongo que no han tenido intención de faltar a la verdad, pero no han estado especialmente correctos en sus apreciaciones. No estamos hablando de ningún tipo de cadena perpetua ni de suerte de cadena perpetua, porque precisamente la pena de prisión permanente se caracteriza por tener un segundo apellido, que es el de revisable, pero es el que todos ustedes parece que pretendan dejar en el olvido. Esta medida está sujeta a un régimen de revisión periódica por parte de los jueces de vigilancia penitenciaria y, por tanto, en ningún supuesto, bajo ningún supuesto, supone una cadena perpetua. En las revisiones, además, influyen muchísimas variables, porque tenemos desde la naturaleza de los delitos, como hemos visto antes, los informes de la evolución del penado o el grado
de reincidencia del penado. Permite conjugar todas las finalidades de la pena, es decir, con ello no estamos atentando ni a la Constitución española ni a ninguna norma vigente de nuestro ordenamiento jurídico. La rehabilitación, que es sin duda una de las finalidades fundamentales de cualquier pena, y además otros dos principios fundamentales. Hay uno muy importante que muchas veces tendemos a olvidar: hay que ser justos con el daño causado a las víctimas. Y en segundo lugar, y esto es fundamental, hay que dar seguridad a la sociedad, evitando que un preso pueda reincidir en cuanto salga a la calle. Le recordaré ahora, porque yo creo que todos lo tenemos en la mente, la carta que el asesino confeso de Diana Quer escribió a sus padres unos días después de estar en la cárcel. Y les recuerdo: en 7 años estoy fuera. Él ya había hecho sus cálculos, había hecho sus sumas y sus restas, y ya les anunciaba a sus padres que en apenas 7 años podía estar en la calle. Y por último, hay que hacer especial hincapié en el carácter excepcional de esta medida. En España, como decíamos, vigente desde el año 2015 por el empuje y por la legislación del Partido Popular. Desde este año, desde julio del 2015, que fue el momento en el que entró en vigor en nuestro ordenamiento jurídico, solamente se ha impuesto una única pena de prisión permanente revisable. En este caso fue al parricida que mató con una sierra radial a sus 2 hijos. En Italia, por ejemplo, por hacer una comparativa con un país de la Unión Europea similar a España, desde diciembre del año 2014, se han impuesto 1.584 condenas que contienen esta pena. Y en Bélgica, por ejemplo, un país pues con una cuarta parte de la población de España, se dictan 20 sentencias al año que incluyen este tipo de penas. Y quiero terminar estas últimas palabras. Esto es un pantallazo de la página web en la que 5 familias afectadas por estos terribles crímenes han solicitado a los españoles que los apoyen, que los ayuden para que no se derogue la pena de prisión permanente introducida por el Partido Popular en el año 2015. Esta última actualización de anoche recogía 2.732.502 españoles que han votado a favor de que no se derogue la pena de la prisión permanente revisable. Y dicen: las 5 familias, ajenas a cualquier ideología política, nos hemos unido en esta gran lucha con la esperanza de evitar que se vulneren los derechos más elementales del ser humano y que otras familias tengan que vivir nuestro calvario. Por eso, hoy más que nunca, necesitamos tu firma a esta petición. Quiero terminar con esto y recordando que siempre hay que escuchar a la calle. Es incoherente, por tanto, pedir que escuchemos a los españoles, que escuchemos la voz de los españoles, el sentir de los españoles, y que al mismo tiempo se descalifique, como hemos tenido que escuchar aquí, a los españoles que piden que no se derogue esta medida, o a los familiares de las víctimas que pide que no se derogue, tachándolos de inmaduros, de vengativos o incluso, como hemos tenido que escuchar, como incapaces de discernir. El Partido Popular da su total respaldo a la pena de la prisión permanente revisable y lamentamos que se hayan puesto en marcha todos los mecanismos para la derogación de esta medida en nuestro Código Penal. Muchísimas gracias. Suficientment debatut. Algun regidor o regidora vol objectar alguna cosa o oposar-se? Passem a votació. Vots a favor de la proposta? Abstencions? Vots en contra? Refusa per 9 vots a favor corresponents al grup Popular, 10 vots en contra corresponen al grup Socialista, grup Compromís i grup Onda Si Se Puede, i una abstenció corresponent al grup Ciudadanos. Bé, el punt 6 és del despatx extraordinari. En despatx extraordinari no duem cap moció. El punt 2 és el control dels òrgans de govern. En el 2.1 duem la dació de comptes dels decrets i resolucions dictats des de l'última sessió ordinària. El punt 2.2 és la dació de comptes del compliment durant el primer trimestre del 2018 d'allò que s'ha disposat respecte al personal eventual de les entitats locals en l'article 104 bis de la llei 7/1985 de 2 d'abril reguladora de bases de règim local. El punt 2.3 és la dació de comptes de la comunicació de dades de les execucions trimestrals i de l'informe d'avaluació del compliment dels objectius de la llei orgànica 2/2012 corresponent al primer trimestre de 2018. El punt 4 és la dació de comptes de la informació econòmica del primer trimestre de 2018. El punt 2.5 és la dació de comptes de l'informe sobre el compliment dels terminis previstos en la llei 15/2010 de 5 de juliol de modificació de la llei 3/2004 del 29 de desembre, per el qual s'estableixen les mesures de lluita contra la morositat en les operacions comercials en relació al primer trimestre de l'any 2018
de l'Ajuntament d'Onda, elaborat d'acord amb la guia d'elaboració dels informes trimestrals de morositat, publicada pel Ministeri d'Hisenda i d'Administracions Públiques en l'oficina virtual per a la coordinació financera amb les entitats locals. El punt 6 és la dació de comptes del període mitjà de pagament regulat pel Reial Decret 635/2014 de 25 de juliol, pel qual es desenvolupa la metodologia de càlcul del període mitjà de pagament a proveïdors de les administracions públiques i de les condicions i el procediment de retenció de recursos de règims de finançament previst en la Llei Orgànica 2/2012 de 27 d'abril d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera, documentació a la que han tingut accés tots els regidors de la corporació. I el punt 7 és pregs i preguntes. ¿Algún preg, alguna pregunta? Sí, el portavoz d'Onda Si Se Puede. Tinc un preg i una pregunta. La pregunta és qui controla el temps de les intervencions en este plenari, i el prec és que si li subministre a aquesta persona un rellotge que funcione correctament i que estigui en condicions perquè el que té no va correctament. Gràcies. Bé, pues el temps, com ho tindrà en el ROM, pues és la presidència el que estableix el torn de paraula. És 5 minuts, com van comentar, en primer torn de paraula i 3 minuts en segon torn de paraula. Evidentment, sempre se pot fer alguna excepció i, per tant, bueno, no és a rajatabla els torns de paraules. Per tant, sempre s'intenta flexibilitzar. No obstant, tinc en compte el prec que acaba de fer per a futures sessions. Suficientment tot debatut, alcem la sessió.